La denominació d'origen Costes del Segre és diversitat. Innovació aplicada a una viticultura tradicional. És sostenibilitat. Jo la denominació d'origen Conca de Barberà la definiria com caràcter únic per la nostra varietat autòctona, que és el trepat. La denominació d'origen Priorat és una terra de contrastos i de múltiples variables i per tant els vins són un reflexe d'aquesta singularitat. A l'Empordà ens definim com els vins de tramuntana. La tramuntana que dona caràcter als nostres vins i la tramuntana que dona empenta a la nostra gent. Soc Joaquim Batlle, represento a la Ribadella. Com a referent, la cooperativa va ser de les primeres que va embotellar els vins blancs com a vins catalans, diguéssim, no? I bueno, aquí estem. Els vins de la denominació d'origen Montsant són vins que estimen la terra, que estimen que la gent, la seva gent, estima la seva història, la seva tradició, però donant-li un punt de modernitat que fa que els vins de la Montsant siguin presents en moltes de les nostres taules.